El procés d'aprenentatge de Peducation em sembla un procés molt interessant perquè treballa molt amb una visió que no estan acostumats l'alumnat, que és el de l'autoaprenentatge. Els ajuda molt a entendre la idea d'aprendre a aprendre, perquè el professor és un acompanyant, resol dubtes, introdueix temes, però majoritàriament són ells qui s'han d'espavilar, han de buscar informació, han de consultar amb els companys, han de col·laborar. Aleshores, és un procés molt interessant d'aprenentatge que apropa més al que seria l'aprenentatge real, un cop surts del món de l'escola, que l'alumnat li permet aprendre a treballar en grup, veure la importància que té la feina personal en la resta de companys, en la feina col·lectiva, els permet treballar des del punt de vista més tècnic en diferents àmbits, treballen amb edició d'imatge, edició de vídeo, edició d'àudio, programen aplicacions, les poden veure al seu mòbil, allò amb el que juguen habitualment com a usuaris, poden veure que també són capaços de crear. Aleshores, els fa molta il·lusió veure la seva pròpia aplicació en el seu mòbil i també els apropa al món de l'empresa, al món de la realitat, que moltes vegades l'educació està molt allunyada de la realitat i això els permet apropar-se a aquest món més real.